les enquestes que maneguen a Convergència, negativíssimes, negativíssimes, i et venen allò, gent propera a Convergència, és que no sumem, no sumem, no sumem. O està el president o no sumem. I després passa a Molins de Rei, el president diu, puc no anar? Dius, bueno, ja no entenc res, no? Tensions a Esquerra, doncs evidentment, perquè clar, es venen d'una malfiança, que això és públic, no estic descobrint res, una malfiança personal fins i tot entre Junqueras i Mas, i llavors clar, quan comença Molins de Rei, el president surt de manera unilateral perquè els convergents no ho sabien, podem fer una llista civil amb ANC i Òmnium. Llavors Esquerra comença a pensar com pinçar el president, vale, civil sense polítics, ja l'hem tret fora, no? La CUP entra, llavors tot això és més o menys conegut i tot això és realment cert i tot això podríem donar més detalls, comportaments nobles, comportaments mesquins, gent que té més visió, gent que té menys. Per això jo crec que sí que havia contestat prèviament en la meva intervenció dient que havíem de ser certament benèvols perquè són entitats que no estan preparades per allà i s'està avançant molt, i la cimera d'avui, si surt més o menys bé, i hi ha una llista que... Ai! És que ens fan patir. És el que deia, és clar, és que a vegades penses, aviam, voleu la pervivència de les sigles o voleu realment una ruptura i crear un estat de trencament i de desobediència amb l'estat espanyol? I a vegades tens la sensació que no saps quan volen fer-ho. Un baròmetre del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinions, doncs fa crec que una setmana, menys. No menys. Menys, no? On es veia que perdíem, havíem perdut 8 punts i tot això. I els que havien perdut no és que tinguem menys sobiranistes o menys independentistes, sinó que els indecisos, que eren pràcticament un 30 o a vegades fins i tot un 40%, doncs s'havien decidit. I no s'havien decidit pel sí. I jo crec que no s'havien decidit per sí, precisament perquè hem fet l'orni durant tots aquests mesos. Podem ser veïns d'Horta, de Guinardó, de Nou Barris, de les àrees metropolitanes, que volien un trencament amb la realitat, tots roben, és un desastre, i durant molts mesos, anys, la independència era un trencament ferm, dur, esperançador, popular, que els mantenia indecisos. No estaven a favor del sí, però no estaven a favor del no de manera clara. Clar, ha aparegut Podemos, ha aparegut Barcelona en Comú, han aparegut opcions que sembla que ofereixen la mateixa ruptura o la mateixa reforma intensa, per dir-ho així, però sense els riscos d'una independència i sense els riscos de posar en joc els sentiments identitaris que per molts d'aquests indecisos basculava entre la catalanitat i l'espanyolitat, per dir-ho així. Tant català com espanyol, com diuen sempre a les preguntes que fa el CIS. Aquesta gent l'hem perdut, però no l'hem perdut per la independència, la teníem indecisa i ha caigut cap a una possibilitat que ells veuen real i concreta, i tan concreta perquè ha guanyat a Barcelona i a Madrid. Aquí podem fer un retret, però insistia també, al principi insistia, no fem retrets estèrils, o sigui, ara no ens parem 6 hores sobre si ho vam fer malament després del 9-N, perquè crec que sí que ho vam fer malament, però ja està, és que tampoc en traurem res d'això, no? I llavors, ara potser la composició sociològica ens és menys favorable. Tenim els mateixos indepes, però els que podien caure cap al nostre costat estan caient cap a l'altre costat. Quin és l'avantatge? Que l'altre costat no funcionarà. Si guanyem, ja està, ens dona igual, Podemos, ganemos, subamos, bajamos, dona igual, hem de tirar pel dret, no? Però si, diguéssim, arribéssim al 64, ai, 65, i l'opció és un Podemos i tot això, perdona, no poden fer res, perquè al desembre, novembre o desembre hi ha eleccions espanyoles i si la nostra demoscòpia és contundent, la demoscòpia espanyola és de granit. Guanya el PP, ara, les últimes que han sortit, torna a guanyar el PP, de segon el PSOE i tercer Podemos, depèn de les hores que li donin de televisió a la Sexta, perquè com comencin... És a dir, en qualsevol cas, no es pot fer ni reforma constitucional, ni es pot fer un canvi ferm, ni a l'IBEX 35, ni canviar el model productiu, ni res de les coses importants que nosaltres catalans creiem i sabem que s'han de fer per viure de manera millor i justa. Perquè sabem que les coses han de ser de calat, han de ser profundes.
Llavors, el votant pot votar a Podemos com es votava el PSC, però 4 anys després què? Nosaltres seguirem sent independents i nosaltres seguirem proposant i estarem treballant a la Constitució, estarem fent tasca internacional. Aquests indecisos que ara, tu deies, encara existia Convergència i Unió i existia el fenòmeno Colau i el fenòmeno Madrid i el fenòmeno Podemos, són fenòmenos i avui en dia els fenòmenos duren el que dura un Twitter. Són fenòmens que tenen també l'oscil·lació de popularitat molt variable i d'aquí a setembre igual aquest indecís que ara deia més fàcil a Podemos perquè, hòstia, la Colau és alcaldessa, doncs igual a setembre veuen que el Coletas no arribarà mai a governar i pensen, hòstia, això són 4 anys més de PP, 4 anys de PP-PSOE, doncs sabes què? Al setembre fotem un susto. Hi ha molta gent, hi ha un votant que votava a la Colau a Barcelona, independentista, votant al setembre independentista, i si hi ha generals espanyoles votarà Podemos. És a dir, que també no fem compartiments sobre els vots, perquè igual aquest votant que pensa votar Podemos vota independència a les del 27.